Molt bona gala a tots, cementevitaires. Estic molt content d'haver guanyat. A casa ens ho prenem super en sèrio, mirem les gales en directe, estem super viciats a aquest programa. Vull dedicar aquesta victòria a l'Àlex Corretxer, que tu estàs treballant moltíssim, fas una feina supermaca, fas que tots aprenem cançons noves, investiguem la música dels temes que poses. Estic molt content, realment. Punt número 2, ja vaig expressar-ho amb el xat que tenim així en comú, no? Que considero que he guanyat però que he traït els meus principis de heavy. Molts cops tinc una cançó que penso que és molt més bona, però, clar, com que vull guanyar, doncs poso la que penso que trobo més punts. Llavors això em considero, dintre de que he guanyat, no? Que no estic content al 100%. De totes formes, ja que he fet el gasto amb la perruca rosa, doncs ara vull anar per la victòria a totes les gales. Per tant, penso anar autotraint-me a mi mateix. Molt bona gala a tots. Adéu.